anem a parlar dels molins, no dels molins, perquè si parlàrem dels molins, quan en portaren 4 o 5 ja estaríem avorrits, perquè si tot repetir històries, molts d'ells són iguals. Llavors jo volia posar més que res, més que molins, el que volia era entrar en el context de la molineria dels nostres termes. A part que d'ahir sí que anirem parlant d'exemples de molins. Me van dir fa un mes que poguera fer, que si ho podia fer, vaig dir que sí. Hi havia coses que dominava bé, altres menys. El meu problema, ho dic la veritat, el que més problema ha sigut Borriana, perquè no he trobat, així com en Almassora, sí que està en algun llibre del Pivo, de Primitivo García, no? De Borriana no he trobat res. Com a llibre no he trobat... Bueno, tinc un llibre que està en tots els molins, que és una meravella, que està tot el rec hidràulic d'ací de la Plana, que és una meravella, però m'hauria agradat trobar alguna més concret escrit en Borriana, que sempre és diferent el que escriu un de fora a el que escriu un del poble, però bueno, també se parlarà de Borriana, no? Antes que res, anem a entendre, a situar el context de lo que és la molineria, la moltura, no els molins. Està clar que moldre ho tenim ben clar. Moldre és desfer un sòlid a trossets menuts o a fer farina, no? Partint d'ací, a veure, així tinc ratolí que tinc, no? Espera. Espera, passa. Així no, perfecte. A veure, mira, així s'ha colat. Algú de vosaltres té algun molí encara que sigui menut? Tu en tens un? Ken? Sí, senyor. Perfecte, el del cafè. És que avui en dia és grave, perquè en això dels potets que mos posen avui en dia, que molts ni tenen ells. En tens algun altre que tu tens i ja mos animat els demés? En tens algun altre més del cafè? No m'ho crec. I ningú té més molins, a més del cafè ningú té més... Molins. He dit reduir un sòlid a trossos menuts, segons el diccionari normatiu valencià. No m'ho estic inventant jo, Reduir un tros... Què? Com has dit? Molt bé, ja tenim els dos bàsics. Tipus rotatiu, tipus ahí te pico, no? Bueno, després aquests batre, aquests aparatos de batre, home, quan posem alguna que se fa líquid, no, ja no es batre. Però si posem armeles, que volem fer una coca d'armela, i la posem en les batidores, entonces és estupendo, sí que mos servís. O sigui que el molí l'estem gastant ara. Luego vol dir que el molí és molt... A veure, m'havien dit una fletxa per tocar, esta? Sí. Bueno, ahí tenim una exposició dels molins, està en el Museu Etnològic de Castelló, i ahí tenim tot el que han dit nosaltres un poquet més antics, perquè avui al dir molí suposa que ens referíem a l'elèctric, no? Suposa, no? Però ja vaig agarrant. I així ara com se posa en marxa? No, és que aquest és el molí que veureu funcionant un poquet, però... A veure, no, ja està, a veure... Ja se girarà ell. Lo mal que jo, si... Ahir és que vaig tindre molt de jaleo, jo, perquè si jo ahir a tapón les comporto passant per aquest metàvia, haver sacat millor 10 minuts o un quart que haver vist caure el torro del paní. Ara sí que és la arranca. Ui, però això agarra més revolucions, encara. ¿Es de cara? Sí, això agarra més revolucions. Ara no dic que entre els panistes i entre panistes. Això tu a veure un canvi. No me dice hacer las fotos, no me repetibles. Espera. Però la boqueta... Bueno, este és l'últim molí que té permís per moldre, que encara té el permís. Malauradament, l'actual propietari no està el xic molt per la labor del molí com son pare i està abandonat l'assut, està abandonat la sèquia i el molí, per culpa d'unes pluges que va haver fortes, el sostre, el que és el casal moliner, està en perill de caure. I és una llàstima, perquè l'últim que quedava és el molí Paquero d'ací de Vila-real. I és una llàstima, i això està fet una gravació en 2007 en el meu primer mòbil. Imaginem-vos un mòbil a 2007 i desbaratets. Vaig gravar el que vaig poder. Però bueno, això era per introduir un poquet. Ara, l'origen, aquí ha fet aquesta pregunta antes per una raó, això de que avui en dia estem gastant els molins de casa o els molinets i són una cosa fonamental, no s'entén una casa que no tingui algo per a moldre, no? I d'on ve lo de moldre? O sigui, d'on ve lo triturat, que se n'aniria més al morter, al pegar cols a un principi. Bueno, diuen que fa 2 milions d'anys i si antecessors nostres, l'homo habilis, ara som homo sapiens, no?
Bueno, alguns polítics per ahí fora no demostren que són molt sàpiens en els líos Carmen, no? Però bueno, homo sapiens. L'homo habilis va ser el primer que va trencar pedres per treure's ahir, per poder tallar la carn, rascar les pells. Però això no era moldre. Per moldre no necessiten tallar pedres. I s'han encontrat restos més antics ja d'indici que era de l'homo, dels australopithecus. O sigui que morem a quasi 2,5 milions d'anys, que ja gastaven pedres per a fer certes faenes. Algunes s'han vist, com per exemple, trencar els ossos, moldre la part de fora, trencar els ossos per menjar-se la mèdula. Vosaltres penseu que en un lloc on hi ha poc d'aliment, el moment que a algú se li va ocorrir trencar la mèdula i xuplar van tenir una font més d'aliment. El mateix que els fruits secs, de trencar-los ja algú va veure que el de dins era bo també com a aliment. Tot això va fer enganxar a la humanitat. I en les rames, dius, per què que trenquen les rames? Les rames podien xafar-les per treure substàncies dolces. Això ho feien, sí. Avui en dia, fins fa poc, també se feien molins així en aquestes terres. En Castelló n'hi havia un per l'home, no, això ja era elèctric, però n'hi havia per moldre la canya de sucre, el canyamel per treure sucre. Això ja ho feien fa 2,5 milions d'anys. A partir d'ahir, vull dir, el que volia només en aquest aspecte és fer que la molineria no és un invent d'ara, ni és dels molins de pedra, que tots nosaltres coneixem, encara que tinguin uns quants milers d'anys, no. El moldre ve innat en l'evolució humana i potser sense moldre hem tingut menys aliments. Per tant, pot haver jugat una part molt important. Però ja anant un poquet més a lo nostre, este és un dels primers molins que se van utilitzar ja, diguem, com a molí. Una pedra plana i algo no per pegar. Tal vegada el primer pegarien, sinó per rascar. De fet, al costat en veu unes brillants, no? Més bé, així més polides. Això són pedres que se gastaven. Este molí, això està en el Museu de Belles Arts de Castelló. Este molí pla podria ser de l'època del bronze, luego faria uns 3.000 anys. A Cim Vila-real n'hi ha un magnífic, ahir al Museu també d'Etnologia n'hi ha un magnífic que és paregut a este, està polit perfectament i està inclinat, molí de barca que se diuen. I això podia ser dels ibers de fa 2.500 anys. Encara estem treballant manuals. Però tant com ens arrimem a la nostra època, els grecs ja parlen d'ell, anem a saltar-nos un poquet per no fer-ho llarg, anem als romans. Doncs pensem en els romans, quan pensem en els romans, què pensem? Els ponts de pedra, el d'Alcàntares de Romà, l'arqueoducte de Segòvia, uns molins que van fer en Arles, això està en França, els molins de Barbegal. Barbegal va ser el senyor que va veure els restos i es va dibuixar més o menys com serien. Diu que això podia donar farina per una ciutat de 60.000 habitants. Llavors ja sabien. Però fent tot això, els romans, anem a veure. Tots els llocs feien aqüeductos. Allí el senyor que los tenia, el poderós, i diu, jo vull que en mi quede restes per la història. Jo faig l'aqüeducto Segòvia, perquè allí està demostrat que haver fet un sifó era més fàcil i més barat. Però ha quedat l'aqüeducto en el nom d'aquest senyor, allà un puesto posat. Això forma part de la història. Avui fan algo paregut, també la gent, no? Tu agarres un gran empresari d'Espanya, me pareix que són estos de Zara, són uns, no? I això avui en dia no és fer un aqüeducte, és tindre més diners. És dir, que entre els 10 del món, primers del món, que tinc més diners que ningú. És la meta. Entonces era esta meta. Però això només ho feien on hi havia diners. Així el pont de Santa Quitèria a Roma? No, així era una zona molt mísera i pobra. Els romans normalment feien pontarrons de fusta perquè tenia un avantatge. Si venia una riua, s'arreglaven fàcilment. Mentre que tenia un pont gran, tots són diners. Doncs en els molins va passar el mateix. Els molins era una societat esclavista, tenien esclaus. Per què vull jo gastar-me diners en fer un molí que pot trencar-se per al funcionament? Quan tingués esclaus. I els esclaus que tenien que castigar-los o que estaven adreçats a penes majors, inclús la mort, un dels càstigs era moldre farina. De fet, en Roma va haver un problema per aquest sistema en el segle I, que no sé l'emperador que era en aquell temps o quin van ser, però sé que va ser en el segle I, que van tenir que confiscar tots els cavalls de Roma per als molins per a moldre, perquè la gent augmentava en Roma i no se podia moldre en aquest sistema tanta farina. Però bueno, és el que va perdurar en els romans fins que van caure. Els primers molins nostres, els que a nosaltres ja ens interessen, això és un exemple que ha posat ahir, perquè anem a parlar de molins evolucionats, però pensem que en molts països, com el nord d'Àfrica, però dic el nord perquè el tenim més propet, això són molins que jo, els d'allà, els he vist funcionar en vídeos de Marruecos, en YouTube i això,
Són senzillament un moliner de pedra que pesa molt, posen el gra, posen la pedra damunt i a pegar-li voltes. I la teva veu que és molt manual. Això és actual, d'este segle. Que vull dir que la molineria no ha avançat en tots els puestos com a nosaltres, així. Els molins, només en el riu Millars, comptant els seus afluents, inclús els d'ací del terme, incloent Castelló i les Alqueries, que estan en sèquies, però que són del riu Millars, en el riu Millars n'hi ha catalogats, no me'n recordo bé del número, entre uns 340 molins, dels quals la majoria, 230, estan en la província de Castelló. Molins dels que queda un reste, és a dir, un muntó de pedres o un casal ben arreglat. A part d'ells que han desaparegut en la història. Vull dir que la molineria, este riu nostre que pareix menut, ha donat molta faena a la molineria. O sigui, ha donat molta faena, ha produït moltes coses a poc a poc. Els molins, quan ve Jaume I, així té un problema. Jaume I ve, conquista les terres. Només van haver uns que li van plantar cara, els més valents, els de Borriana. Això ho van pagar, perquè només va acabar Borriana i Balà. Tots que va fora. Acaba l'Espadà, quasi tots. Els de més se van quedar. La conquesta va ser l'any 33, no? 1233. En l'any, crec que el 44, 11 anys després, se rebel·len els moros. Té que tornar a vindre a l'Espadà tots. Tots anaven cavalladal, que era el més prou que tenien. Se'n troba en un problema Jaume I així, que no n'hi havia gent. I si tornen a atacar, què farem? Claro, al final no pot estar així sempre. Llavors, l'ocurrència és molt bona. Primer que res, Borriana, posem que és la primera. Pobladors. Quantes cases han deixat en Borriana? M'ho estic inventant, no? Tampoc eren poblacions grans. Que han deixat 150 cases? 150 persones, que volia dir 150 famílies. Així se repoblaven. No podies portar gent que n'hi hagués més que cases perquè on vivien ixos. No, és que este poble, i ho ha llegit en Vila-real, Vila-real se va fer i no n'hi havia res, dic, anem a veure. Penseu, així venen els senyors d'allà dels Pirineus que venien quasi tots de les terres roïnes, fredes, que venien així en els xiquets, en el burret, el cavallet o a peu. Alà, ens plantem així enmig del carrer, anem a fer una casa. No, és incongruent totalment. Tenien que haver algun lloc, encara que fos menut, encara que foren 5 cases que hagueren abandonat uns moros, 5 famílies vivien. Després ja creixeria el poble. Tenia que haver. Clar, junt en aquesta molineria n'hi ha un, a veure si el tinc a l'altre, sí, n'hi ha un article molt interessant, de la data és de 1178, alerta, 50 anys antes de la conquesta. Alfons II d'Aragó, que seria el pare de Jaume I. 50 anys antes de la conquesta, ja li diu a la seu de Tortosa que tindria la propietat dels molins de Fadrell. I que no està conquistat. Ja ho va donar 50 anys antes. Molins de Fadrell, bueno, sobretot Fadrell, que era Castelló i Almassora. Alqueria de Fadrell, que diuen, o Castell de Fadrell, uns altres d'ahir. Ja n'hi ha donació de molins. Llàstima que no se pot... Serien fariners, però no diu ni noms ni quantitat, perquè allà n'hi han localitzats alguns quants que són àrabs, però no se sap si eren els mateixos que els que va dir. Els més antics, bueno, per no dir-los tots, en Almassora. En Almassora el més antic que tenim és el de Valls, el molí de Valls, vull dir, el molí de Valls de Almassora, que és de 1237. L'Almassora encara no havia passat del castell, o que diuen ara el castell d'Almassora, alguns castells d'Almanzor, no havia passat encara al pla. I ja n'hi ha una donació d'un molí, ahir. No n'hi ha més datos. Està, dice senyor, ahir donat. I avant. Este és l'altre, este és el de Batà, que també és un dels més antics, que alerta que si li va donar el de Batà en 1297 no vol dir que era este, sinó que el de Batà estava ahí. I no seria de Batà, seria fariner. El que passa que en el temps s'han trencat, s'han refet i al mateix lloc s'han anat reconstruint nous molins. I estos serien dels més antics d'Almassora. A Borriana tenim el d'Estella o l'Hospital de Borriana. El d'Estella, a més, és un dels primers que dona, i a més el dona a un cavaller, a Guillem de Lleida, que era un dels que van anar ells a la conquesta de Borriana. Llavors, com a premi dels cavallers no es paguen diners, i els molins. Els molins se donen en aquell temps d'una forma molt curiosa. El rei se quedava la meitat de la producció del molí.
Després li donava un cavaller, però si el cavaller era el seu condat o el seu dosson, estava allà baix a Lleida, no podia estar així. El cavaller li donava el molí, bueno, i el cedia, no? El molí no mai se donava, ni el rei, i el cedia el molí a una persona important del poble, a un de confiança del poble de la localitat. I aquest del poble buscava el moliner. O sigui, que el rei s'emportava la meitat i l'altra meitat se'l tenien que repartir entre quatre, entre tres vés. Ja sabem qui li tocaria menys, no? Això són avui ara. El llauraor, el que s'ho emporta, els que ho venen i els que ho reparteixen els establiments, els mercadones i similars. Quatre també, això ja ho havien inventat en l'edat mitjana, no? I qui ho paga? El de baix sempre. Qui ho pagava? I el moliner. Per això que moliners se'n canviaven tants. Per què? Perquè a vegades no arribaven. I el rei sí que era la meitat, ho diuen en parts, sous, que diuen ells, no sé exactament el sou, no ho ha aclarat, perquè cada cop ho expliquen d'una manera. Tu per aquest molí metes 200 sous a l'any. Bueno, doncs ja és 200 sous. I ara et venia el de baix, ja, el moliner, diu, jo què me quedé? Pues lo que te quedé. Això va anar donant a poc fins a la desamortització de Mendizábal, me pareix que ser que entonces va dir, ei, s'ha acabat aquestes coses i el molí, el que pagui per ell, si és el moliner, que el treballi, ell vos indemnitzarà, però el molí serà del moliner. I d'allà els molins comencen a ser de propietat particular. I així a Vila-real tenim un altre problema, que és que Vila-real se funda més tard, en 1274. Castelló ja estava des del 51, per dir poblacions de nova fundació, se funda de Vila-real. Llavors, els molins de Vila-real és més difícil de trobar d'antic. Sí que estan datats molts a l'època, prop de l'època de la fundació de Vila-real. Però el més antic, alerta, la fetge no és això. El més antic que està datat és el molí del Terraet de 1397. Poc després, pràcticament, unes 2 dècades encara no, de fundar Vila-real. Però diuen, José María Doñate, el que era arxiver de l'Ajuntament, diu, jo no ho he trobat a altre lloc, però de moment tampoc desconfia d'ell, que la base d'aquest molí és àrab. Al costat del riu, fàcil que n'hi haguera algun poblat àrab per així que s'aprofitara d'ell. Estos són els més antics que han trobat. Bueno, això és el que queda del molí del Terraet. Jo l'he conegut en tot el Terraet, arreglat damunt, i cada vegada, desgraciadament, aquest molí està maleït, han entrat allí, han dormit, ha hagut drogues i ha hagut de tot. Però què anem a fer? I els nostres molins? Bueno, per uns molins, repassant un poc el que hem dit, este és un dibuix més o menys del que seria este molí paquero que heu vist vosaltres ahir, no? Falten algunes coses, no cal entrar en detalls, i aquests molins que són de l'època andalusina, és a dir, tots de roda horitzontal, de rodet horitzontal baix. Vosaltres ho heu vist segurament fora, i aquests molins que tenen aquestes rodes grans, però el nostre Millars no dona per més. Aquests molins necessiten una corrent contínua i estar, el que és la roda issa, prou dins de l'auia. Així no mos dona tant. I l'igual és que aquest molí s'haguera trencat. Però el molí està andalusí de roda baix, bo, haurà sigut, la idea serà bona, perquè fins que han tancat molts molins d'ací han sigut el mateix sistema. Perquè els molins no van evolucionar fins a la revolució industrial, no van evolucionar res. N'hi havia més àuia, les pedres més grans. N'hi havia menys àuia, pedres menudetes. Però el mateix. Baix, un rodet. Així baix, un rodet, que era un aro de fusta en pales inclinades per quan pegara l'àuia que rodara. Un arbre fet de fusta, que era un tronc d'arbre que pujava per mig fins a la segona mola, que és la de dalt, que és la que vam rodar nosaltres, enganxat allí. No ha evolucionat més. Fins a la revolució industrial, que és aquesta revolució que va passar del nostre país llamat Espanya. Així no va haver cap revolució industrial. Només algunes coses, com els molins, van aplicar avanços de la revolució industrial. Per exemple, els molins, primer abans, canviar l'arbre, hem dit, de fusta per un metàl·lic. Això ja s'evita més trencades, menys desgast, perquè l'auia també podrís els arbres. Després, en moltes pedres, sobretot en les volanderes, que és això que pega la volta, posar-los un aro de ferro. Perquè les pedres tenien un problema. Les pedres diuen que aproximadament, en un molí d'ús normal, disminuïen cada any 1 centímetre per rotació. Clar, arribava en un moment que eren prou fines i qualsevol colp les partiva. Ara a la vora del molí n'hi havia una en terra mitja que la van gastar per posar al terra, allí. I la tercera evolució més important que van tindre els molins, a partir de
com a conseqüència de la revolució industrial, és que poder aprofitar la força de l'aulla per a fer altres coses, que anirem veient ara. Quines coses se podien fer? Bueno, des d'alguns més clàssics... No, sí, un vaig a dir un raro, de moment, gel. Era comprimir l'aire dins d'un depòsit i quan l'aire s'hi ha disparat, entonces l'aire se gela. Sobretot les patilles se gela. Li posaven amoníac que afavoria això i feien barres de gel. Un sistema que després s'ha mantingut elèctricament. Això ho va fer un molí, així en Vila-real. Han fet més coses per ahir, els molins. A veure, el de Massora en tenim un, així curiós, tenim un de vernís. Estem incipientment l'augment ja de la ceràmica, sí, comencen a posar fabriquetes pels pobles. En Alcora sí que n'hi havia un important, però així també es comencen a posar-se algunes indústries menudetes i l'únic que tenien que fer era agarrar minerals, per exemple, el cobalt d'ahir de la serra, el cobalt no, l'esbolana d'ahir de la serra Espada, que és òxid de cobalt. Trituraven ben fi i després en les rajoletes el courel és el que dona el que se coneix blau cobalto o blau valencià, que hi ha algunes capilletes, l'haurem vist per allà damunt, que és molt característic i ser blau. I això en més minerals per donar més color. I això ho feia el de vernís. De paper en va haver un també, la llum de tol. El que feien en el molí, com allí feien les rames i això es piquen, en el molí de les fibres de les plantes que utilitzaven per fer paper, les xafaven i les desfeien. Després ja venia un altre procés exterior al molí i cada mes diuen que feia molta olor i no volien que se posara per molts llocs, perquè en les bases ja ve que tenia que podrir-se tot el que havia molt ahir. I això seria un altre dels raros. Borra. La borra, això va ser la fi de molts molins. Quan ja no n'hi havia res, quan ja no n'hi havia negoci en els molins, perquè a les fàbriques podien més, a les moles van substituir per unes rodes en punxes i ahir posaven els draps vells per tornar-los a moldre, per tornar-los a desfer i tornar a tindre tela. Això són els clàssics, jo no sé si els recordeu alguns, només majors sí, uns clàssics antes, els draps de cuina que diem, tots eren de color groc. Era una forma en les cases velles, els draps de clau, perquè es penjaven en una tatxa, no trapos de llave, que ho ha vist traduir al castell alguna vegada, draps de clau, perquè es penjaven en una tatxa a la paret, i això tot era de productes reciclats. El molí d'ací que veurem després, i se va acabar així, també. Ahir se va tindre problemes, només ho va fer 2 anys, perquè els veïns, ja es començaven a veure per així, això va ser allà a la dècada dels 50, del passat segle, 54 o 55, la polseta que feia embrutava totes les cases. Llavors era de la cooperativa, ja el van tancar definitivament i se molí. O sigui que els molins s'han anat fent moltes coses. Sí, però antes de seguir, així vull posar una cosa, és del Massora Atens, perquè és un dato que només ha trobat així. Llàstima que no ho tingui jo en sencer. Bueno, el color blavet el vaig posar jo perquè este mapa el vaig adreçar a escolars i perquè l'entengueren millor hi vaig a posar les coses en colors i així no ho entendran millor. El color blau clar està clar que és el riu Millars, el color verd són les hortetes que n'hi havia al riu Millars i així baix, este és el molí de Tatxes, a parlant d'ell, i el seu assut. I així unes línies de punteig que són el projecte de la Séquia Major de Vila-real de rectificar el recorregut, mantenint el mateix recorregut per on anava, que ara se pot anar, que és el camí que n'hi ha a vora riu, van fer llocs a fer-la més recta, que inclús van fer túnels, la minaven, que diuen ells, una sèquia minada, per adelantar. Però així el que m'agrada a mi és que és l'únic lloc on ha trobat un dato, ahí veu, del molí de pedra del Massora, que està un poc més a baix, l'assut del molí de pedra del Massora. És que no l'havia vist en cap... Són raros estos mapes, i aquests mapes se van fer per el projecte de la sèquia. I aquests estan a l'Ajuntament de Vila-real, per almenys només van deixar ells allí. El molí, hem dit antes, el molí de Tatxes i sé què feia. L'Ixe molí és una clàssica caracterització del que seria l'evolució d'un molí. En primer any este no és massa vell, el de 1876, el senyor Bisbal, senyor, se va construir el molí i se dedicava a la molineria de farina. Bé, és que tots els molins que ha dit, antes del que han fet, aquests exemples que posaré, eren tots fariners i alguns després el que feien era compartir la farineria en aquestes activitats. Per exemple, este senyor, el Bisbal, va fer el molí i a principis del segle XX una companyia, me pareix que n'hi havia de Vinaròs,
posar el nom, però ja tots els noms no vull posar-los, si no seria un lío. Va haver una transformació d'aquest molí. I aquest molí el van transformar en un edifici que se diu d'estil academicista, és modernista. No sé la diferència entre modernista general i academicista en particular, un poc ornamentat per ahí. Tenia 3 moles i diuen que era el més productiu de Vila-real. Tenia molta ulla i 3 moles molt. Però a la vegada van posar el que ha dit de fabricar gel. Els compressors, que quan eixia l'aire gelat, fabricaven gel. Però a la vegada van posar, que també estan a 3 molins, les puntes de París. Ja hem començat, les puntes de París. Buscar què eren puntes de París. Jo preguntava a tot el món què eren puntes de París. Lo de puntes, tatxes, encara te sobraré, perquè en castellà punta se gasta molt, no? En vez d'un clavo, una punta, no? Però això de París. Va haver en Vila-real 1, no vull dir noms perquè és conegut, que m'ha dit que és que feien, sí, estava a l'Ajuntament. No eres tu, No, estava en un altre departament, no? Que eren esclaus que se feien, les tatxes gordes que se feien per les vies del tren. No m'aclaré lo de París, però a mi m'estranyava perquè ja en 1820 no 1920 o per ahí que ho feien, les vies de tren així ja estaven posades, més o menys el que ja està ara. Està clar o no? Llavors era estrany que feren puntes un molí per una altra punta a part d'Espanya. Hasta que una vegada, parlant amb un veí meu, això que comentes, una ment preclara d'estes que no n'ha vist cap, que va morir fa l'any passat en 96 anys, però la seva ment era més despejada que això no. I això m'ho va explicar i dic, és que ha trobat això i estic negre així, voldria saber. Està clar. I diu, jo he estat arreglant aquest molí. O majoria, ara quan s'ha mort. Ai, sí. Les puntes de París eren les tatxes, està clar. Però, entonces, el sistema mètric decimal encara no s'havia imposat al 100%, encara que fa 4 dies. El sistema metrical, això s'ha posat molt a poc, està clar o no? I entonces se gastaven medides de fora, normalment d'on venia la màquina. Si la màquina venia d'Alemanya, la medida, com no n'hi havia metros, era la galga d'Alemanya, que tenia unes medides. Però si les màquines venien de França, quina galga gastaven? La galga de París, que és aproximadament de 1850. Van fer els francesos. Entonces, com els tatxes d'ací se medien per la galga de París, la distància que tenien, avui dia serien mil·límetres. Entonces, d'ahí ve el famós nom de galga de París, de puntes de París, que no ho han trobat en cap lloc. Bueno, sí, va haver un d'ací, també un consellal de l'Ajuntament, que damunt és escritor. És escritor, consellal ja no és ahí, un dia ja el permet, entonces sí que és d'escola i explicar-li, i això, les puntes de París, jo ja sabia per on eren les tirs, no? O encara no sabia, sí, ja ho sabia. I jo dic, bueno, i què és això, ho sabeu? I el mestre diu, sí, jo sí que ho sé. Doncs explica-ho, diu, són les puntilletes que a l'edat mitjana feien pels homes, això que els quadres heu vist, són les puntilletes ixes. Vale, però és que no estem en l'edat mitjana, estem a l'edat moderna i molt avançats ja, no? Bueno, no cal dir noms, però cada vegada que el vegi ho recordo jo, cada vegada que el vegi ho recordo. Bueno, molins singulars. Així sí que entrem en un apartat perquè n'hi ha molins que s'han dedicat a fer només una cosa. Ja n'han anomenat un, ja que l'hem anomenat, el dic el primer de tots, que era el molí de vernís d'Almassora, que a més de moliner va posar un altre molí al costat en característiques diferents per moldre i fer el vernís per les pintures. Però el més particular de tots està a Vila-real i ens ha afectat directament a Castelló, Almassora i Vila-real. Borriana se va quedar al marge. Ara explicaré per què, perquè també tenia el que anava a fer. Això estem parlant de 1895, doncs uns 10 anys, allà per 1885, vaig llegir l'altre dia, no arriba un llibre, un folleto, a l'arxiu de la Biblioteca Castelló, perquè van dir que llegiré, i era que l'any allà, 1885, ja hi havia un projecte de fer 2 molins per produir electricitat, 2 molins no, 2 centrals hidràuliques que diuen antes, o fàbriques de luz, fàbriques de llum, per produir electricitat, de fer-les una en Ribes Alves i l'altra en Fanzara. El projecte estava aprovat, els detalls tècnics del projecte estaven ahí aprovats, la part, diguem, administrativa aprovada, però de moment apareix una notícia l'any 1895, ja 2 anys antes havies començat, però l'any
també 1895, sempre m'equivoco el segle, o sigui, fa 100 i pico d'anys, per entendre-nos, que s'ha posat una central hidràulica, no fabrica llum, central hidràulica, no estem parlant de llum, en Vila-real, en el molí de Tol. El molí de Tol era el primer molí entrant al terme Vila-real, el primer a mà dreta, baix de la Granja de la Florida, per a fer electricitat, perquè al costat tenia una fàbrica de paper continu d'estrassa. Toma ja. I un del poble major, no l'havia viscut això, sona, però, segur que ho he sentit, diu, no, era per fer paper de fumar, a més factible, perquè s'ho fumava molt, no? Però això no està escrit. Per tant, és una cosa, una contalla que m'han fet. Pot ser veritat o no m'ha fet veritat. Però 2 anys després ve una altra companyia, esta catalana, és que no vull dir el nom, la Sala Ricard i Cia, això de la companyia era molt, avui posaria, en vez de CIA, posarien SA, Societat Anònima, i se va vindre i li va fer una proposta, que és, com la fàbrica de paper només funciona pel dia, per la nit anem a agarrar i a portar l'electricitat, a fer electricitat per portar-la a Castelló, Castelló, Almassora i Vila-real, per portar l'electricitat per il·luminar els carrers i les cases. Per què se queda Borriana a part de moment? Per una raó molt senzilla, perquè Borriana això ens havia adelantat. El que passa és que ell, en vez de gastar la llum del riu, una central hidràulica, tenia una central, diguem, tèrmica. En el gas que produïen per il·luminar el carrer, també van aprofitar aquest gas per produir electricitat. Llavors, ells tenien la seva producció d'electricitat. Després, quan ja va haver l'ampliació a l'altra central, que se va fer un poc més amunt, en el terme del que tenim, el terme d'Onda, és el de Vila-real. Ahir se'n va fer una altra, no és la que està ara, no té res que veure, ja se va portar electricitat també a Borriana, se va enganxar a la red perquè ja estan enganxant-se a la red, però Borriana no va ser per altra cosa, perquè ella ja produïa electricitat a Borriana. Van haver moltes pegues, no creu tota la gent, és electricitat? No. Primera, els regants, que tenen que fer paraes, i sé que és per treure l'àuia. Si fem paraes, n'hi ha retenció de l'àuia. Si n'hi ha més sequies de terra, n'hi ha més filtració de l'àuia, tant a les paraes com a les filtracions. L'àuia nostra anem justets en moltes èpoques de l'any. En octubre ens pot sobrar, precisament quan no fa falta pas tarongers, massa àuia, no? Però quan ve l'estiu, si damunt la poca que ve del riu, al retindre les centrals, n'hi ha més filtració, ens arribarà menys àuia. Va tenir que intervenir el governador i senzillament entre els 2 punts de diversos que em van dir, els 2 punts més clars eren, primera, que les centrals hidràuliques no podien augmentar l'altura de les preses tant com s'havia establert tècnicament. I segona, que els canals, no posar sèquies, els canals de la sèquia tenien que ser d'obra per evitar les filtracions. I així no se va quedar. Però la gent també, què podia passar per mig d'un cable que això fer electricitat a un altre lloc, o llum? I ma abuela sempre me contava, la de Vila-real, no la de Castelló, la de Vila-real, que nosaltres quan teníem així 5 o 6 anys o 7, sempre xiquets, a casa de Matia hi havia uns cables pelats, de 120 volts, vale. No toqueu això, que vos podeu quedar agarrats. L'abuela. Ara vaig llegir fa poc en un llibre que l'havia llegit però no me'n recorda bé. Sí, jo també eren gamberros, a la teva edat també eren gamberros, vosaltres no cregues, si els papàs te diuen que no t'ho cregues, també farien alguna malesa, també. I l'abuela me dia això i me contava que va anar un senyor de Vila-real que va dir que això de que passava per allà alguna cosa era mentira, que no s'ho creia. I va pujar al poste i se va quedar al cable i se va quedar agarrat, perquè l'electricitat, si la toques, te repel·lís, però si te quedes agarrat. I se va morir. Això m'ho contava ma abuela més o menys així, però és que després llegint un llibre, Los comienzos de la energía eléctrica o la electrificación a Castellón de 1975, que és de la Societat Castelloninca de Cultura, i ese llibre. I ahir expliqué que en Vila-real un senyor que no s'ho creia va pujar a l'arbre i se va matar. O sigui que l'abuela tenia raó. Què passava? Primera, filament de carbó no era tan resistent i durava molt poc. Segona, que la màxima potència que aconseguien era, ahir ve lo bonico, 16 bugies. I què és la bugia?
una medida que ja no se gasta, ¿vale? Però la conversió no. Hasta que al final, en el que va estar llegint, perquè a internet m'ha posat ahí rato i rato buscant-ho, en una de les frases posava allí perdudeta y la bujía se traspasó, se equivalió a una medida nueva que es la nueva candela. Ah, pues la nueva candela, a buscar lo que és la candela. I això sí que ho vaig trobar fàcil. Per resumir, la proporció de puja, després que estàvem baix nosaltres, no? La proporció de puja de la candela i el bat no és la mateixa, però per la que parlem ahir de 20 bujies, que serien 20 candeles, això equivalia a 15 watts. A les persones més majors, als joves no, a les xiquetes no me valerà. A les persones més majors, vostè que més o menys de la meva edat, però com estudia junts. Recordem aquelles bombilles o peres de la llum, o bombetes, peres de la llum, que tenien 40 watts que no veiem res? No veiem res. Doncs imagineu-vos una que era menys potent que això. Per això també les persones no volien que se posara perquè com els cables anaven per al carrer i tenien que anar enganxats a la paret que podia passar això dins de casa i matar-los. No matarà ningú. Venia una tronà, cables elèctrics, cobre sense recobrir i sense ànima d'alumini dins que porten 8 dies grossos, què passava? Cable trencat. Si caia un raig a la central i les riuades del riu. Això va ser inaugurat, hem dit, en 1897, allà per setembre. Però és que en desembre va haver la primera, central inundada i mal feta. I es cobra la llum igual. Els 3 pobles que han dit es cobra la llum, la companyia. Al governador una altra vegada. I llavors es va regalar el preu de l'electricitat, quan ja estava arreglat, la de Gineres la va regalar. O sigui, tot forma part de la història d'aquest molí. Bueno, la qüestió després ja se va posar l'electricitat, van començar també, primer els carrers, després van començar a funcionar ja dins de casa, això de carbono ja se va llevar pronte, van passar a altres metals i nosaltres ja les coneixíem de wolframio, tungstenos, filetes de sempre tota la vida, però que comparat a l'ara consumien el que volien. Es posés una de 100 watts i el comptador feia així, no? Avui en dia és una altra història, però per arribar així han hagut que passar tot l'altre. Aquesta és la central. Avui en dia és la central com se va refer. Això és com se va refer quan van fer la fàbrica de paper, ahir dalt, i així la central. Els anys 70 allò estava més sense pintar, se va reformar per fora i tot, però seguís funcionant avui en dia com una minicentral elèctrica, que són les centrals encarregades al llarg del dia, quan hi ha una baixa de demanda de llum no pots tancar una tèrmica o una hidroelèctrica gran. Llavors, els rius tenen moltes centrals d'aquest tipus. No, és que ara necessitem menys llum i les tanquen elles. Aquesta central se tanca en 20 segons ara allà des del Grau, del Serralló. Antes tenia que estar una persona ahí per dir, puja, baixa, la quantitat d'aigua que entrarà perquè rodaré més o menys. Ara ho fan des de Castelló, estan totes automatitzades, aquestes, o les de Cirat, Vallat, i totes les que n'hi ha en el riu Millars, n'hi ha des de Terol, bueno, des de Terol no, des de la, més, bueno, des de Terol, des de l'Escaleruela que diuen que està a l'altura de Mora de Rubielos, fins així baix, n'hi ha 12 centrals, 2 particulars que també s'utilitzen. Si heu estat per allí que n'hi ha un criadero de truchas, n'hi havia. Ara és un criadero d'esturions. Aquest any diuen que ja traurien caviar. Però no, caviar de negoci. Doncs això té una minicentral que ningú sap dins, que és com una caseta i una al costat del riu que l'han tornat a arreglar, agarren l'electricitat per el viver de peixos, el criadero de peixos, i després la resta parten a la nacional. L'altra està en la nacional, estan tancant-les, però aquest ja no és el nostre tema. Un aprofitament singular del molí. El molí de Montserrat, el molí de Montserrat, el que diem antes que havia vist ahir a la sud, estava un poc més cap avall del riu, allà, estava un poc més cap avall, i senzillament molí fariner, se va fer també, i al final van posar una serra per a tallar pedra. Però després, en el 1900, és que només sempre me lie, el 1918, el que fan és posar 2 bobines per produir electricitat, però no per portar-la fora, sinó en aquestes 2 bobines per produir electricitat el que van fer és alimentar a una indústria de tallar pedra. Diu que tenien 5 serres, una pedra polidora i una per tallar pedra. No sé la diferència entre les serres de pedra i el tallar pedra. Potser seria una per fer més fineta i l'altra fer blocs més grans. I aquest és un altre dels curiosos. Quedaven restos d'ell, però clar, al fer el pantaner de Santa Quiteria quedaven restos fora i restos baix. I això ja sabeu que per a les persones és un perill.
Ui, anem a baixar, a veure si podem més. I si hi hagués perdis, les conseqüències podien ser graves i el van acabar de derruir. El de vernís, que havíem parlat d'ell, i el de pedra en Almassora són també. Molins fariners. Bé, aquest és un dels pocs que se'n conserva. Les tatxes, per què se feien? Els fariners van a canviar a tatxes. Però per què se feien les tatxes? Les tatxes se feien perquè havíem d'entrar en una època on el pou de Bernabé de Villarreal va portar la taronja. El que va fer ell és va introduir el guano de Xile per adobar els camps de taronja. I una cosa molt important, i mantindre els tarongers separant-los, perquè segur que antes els tarongers estaven molt junts. Ell va dir, va portar els seus estudis, no s'han de portar, i va ser separar els tarongers i posar el guano de Xile. La producció de taronja va augmentar exponencialment, però no tenim la competència ni de Marruecos, ni de Sud-àfrica, ni de la Conchinchina, no? Entonces la nostra taronja anava a Europa, se repartia en Espanya en les principals capitals, el tren era el mitjà més preferit perquè podia exportar més taronges, camions en aquella època, a principis del tercer segle, malament, no? Però el tren sí que podia exportar a les ciutats capitals com Barcelona o Madrid, que serien els principals consumidors. I per barco, Borriana sobretot, i en menys Castelló, Borriana més, allí carregaven els barcos de taronges. A més, em portaven als Estats Units, em van portar de taronges allí. I els dels Estats Units, la vegada que van vindre a veure carregar les taronges dels barcos, de terra, als barcos que no n'hi havia port, eren atracats allí dins del mar, com les portaven? I portaven les taronges fins a la playa, arrastrades en carretes de bous. Després en la playa les carregaven les barques, les caixes de taronges. I després a rems, barques pesades d'aquell temps, no existia la fibra. I arrastrant com podien, els portaven fins al barco. Arrastrant, no, remant, portaven fins al barco. I els estrangers aquells, una frase vaig llegir en algun dels llibres, els americans, que era el barco Ixe, diu que ells es volien per treballar allí, perquè la feina que feien d'esta forma per carregar un barco, que tenien els mitjors necessaris per poder carregar-los. En Castelló també hi ha una imatge, també d'aixina, però en aquest moment era més important la de Borriana. I també tenia una molt bona estació, Borriana, per carregar taronja, i també Vila-real tenien dues grans estacions en vies a part, que alguns almacens estaven tocant les vies per emportar-se la taronja d'ahir. O sigui que això va ser també una època molt bona i floreixent. No sé si sabem si el de Borriana, París, Londres ve que es portaven taronja a Londres i a París, podria ser, o perquè el meridiano passi quasi per les tres. Cada un que agarra la que vulgui, jo no me pose des de Borriana, si un me diu no, que és això, jo diré això, ¿vale? No me poso. Són curiosos. És que hi ha coses que són curiositats de la sabidoria popular i no pots posar-te ni a favor d'una ni a favor de l'altra. Castell d'Almassora, Castillo d'Almanzor. A veure, me lo explica ahir. Realment el Castell d'Almanzor, igual que el Castell de Fadrell, no eren castells. Eren una catalogació especial que n'hi havia. Els moros tenien alqueria, caire, l'alqueria normal, que la majoria tenien l'emparrat, l'emparrat que posa moltes vegades, ara hi ha d'obra i tot això, la terra, tot això ve desbord. I després n'hi havia altres tipus d'alqueria, el que passa, quan vindrà la conquesta tot van dir alqueria tot. Però després estem, el que ara diríem, o ells diuen alqueries en torre. Una torre defensiva, estem en una societat molt violenta, i si anem que amagar-se, eren torres amples, en una sala gran. Alqueries murades, sí, alqueries en murallar. I els que tenien més diners, el senyor Moro, tenia l'alqueria, la tenia murada, com Fadrell i Almassora, i a més tenia una torre defensiva. Sí, són una categoria, perquè era una societat molt violenta. I no perquè vingueren els cristians, eren els menys violents. Els més violents eren els berberiscos que venien d'Àfrica com ells. Bé, els d'Àsia no venien d'Àfrica, eren espanyols perquè estaven així, està clar, feia molts segles, però eren aquestes invasions dels països àrabs els que es causaven més problemes, perquè ells entraven, assaltaven i se n'anaven. No conquistaven territori, per què? Venien, assaltaven i se n'anaven la majoria d'ells. I per això aquests sistemes defensius. Moltes d'aquestes torres de vigilància que anaven a la plana, que s'atribuïssin així a l'edat mitjana, moltes d'elles, la majoria, sobretot les que són redones, són d'origen arabià. Els molins, junt als molins, un dels primers que evolucionen són els molins de bata. Anem a veure, n'hi ha que necessitaven roba. Només per l'exèrcit s'hi necessitaven, i a més uniformes, no? I per la gent normal. La roba se podia fer mà a mà, molt bé, però
normalment la garrova que se gasta era de dos tipus, o era cotó o era llana. La de cotó menys, però la de llana al ser animal, esporos estan plens de grassa. Avui en dia està tenen dissolvents i lleven la grassa, però en aquell temps no se trataven dissolvents. Tenien que llevar la grassa. Entonces, els romans, castigats, esclaus, es posaven com unes sabates de fusta en uns recipients en aigua i la seva feina estar tot el dia xafant perquè expulsari. Hasta que s'hi van inventar els batans, que són tan antics quasi com la conquesta, així, hi ha batans molt antics ahí, que senzillament és la roda horitzontal, té uns engranatges que transmitís la rotació a una roda vertical i això, mitjançant una polea, una corriola, la transmetia així. Quan això rodava cap amunt, s'alçava el palo i quan ja havia passat, caïa. Els palos estos, els martells, les masses, millor dit, pesaven sobre 70 o 80 quilos. I la faena era pam, pam. Això feia llevar la grassa, expulsar, fer la tela més tupida, perquè tot això se feia a mà. Això que diuen que el castell este, el molí d'allà, el que vau anar a veure, el molí de la Font de Castelló, allí tenien un telar, a veure, no mai s'ha teixit en molins. Això de passar les agulles, que quasi no han sigut capaç mai de fer-ho en un molí, està clar, no, per fer la tela. En aquesta època ho feien persones. Els telars vindrà més després. Totes les coses, els teixits, si més vas a pressa perquè tens que fer molí, siguin molt fluixos. Entonces, en això s'apretaven. I si s'apretaven més o menys, donaven més o menys grossor. Era tan important aquesta feina del bataner que el rei Carles III va eximir d'anar a l'exèrcit els bataners i els fills bataners per lo pesat i necessària de la seva feina. I aquests van estar eximits. Una curiositat dels molins bataners. Els molins de tatxes ja ho han comentat, no? Que produïen tatxes, com ho feien? Doncs senzillament portaven un rotllo de fil d'aram del tamany corresponent a la tatxa, anava passant per una màquina que mereixia el molí, una espècie del batà, però això era un molde. I al trencar, fer a una part la punta era, i per el molde una part fer el cap de la tatxa i per l'altra fer la punta, un altre secret. I diuen, això no ho sé jo exactament, també és saber popular, que les caixes que feien de fusta per portar la taronja, perquè això era la base, fer moltes caixes de fusta per portar la taronja, diuen que les que millors caixeres, o sigui, les que feien caixes, eren les dones. Perquè tenien els dits més finets. L'home molts llauraors tenien molt gordos. Llavors diu que el sistema era que me caben ahí a la boca 5 tatxes i 5 més al dit. Pam, pam, pam. Els homes diuen que com tenien els dits més gordos és més fàcil que se pegaren una martella. Quan s'acaben i s'agarren. Això m'ho van explicar així, d'una fàbrica d'estes, que vam anar a visitar. No està res escrit. Sabidoria popular. És veritat o n'hi ha part d'història? No ho sabem, però és curiós i podria ser. O sigui, que volien a les dones per fer-los seguir per si li peguen martellars que foren ells no els homes. No, si ja m'estranya a mi que es donaran avantatges. No sé els sueldos com estarien, però digués com ara, no? Tu fas tatxes, no, els que fan que carreguen caixes fan més posicions més. Suposo, desgraciadament. Bueno, molins de tatxes, així n'ha posat un com a exemple, que era el molí de l'Ermita, que veurem ahir, no n'hi ha més importància. També ahir n'ha posat uns altres ahir. El de Borriana, el molí de Monsonís, que també fa fariner, i a partir del segle XX, tots els detalls comencen a principis del segle XX, que és quan es comença la taronja, no? També en el Masó el molí de Montserrat, molí de Dalt, o sigui, que n'hi ha molts molins que van fer, 4 molins, n'hi ha que van fer tatxes entre el Masora, un de Borriana, crec que era, i el d'ací de Vilareal, n'hi ha 4 molins per fer tatxes. Una època interessant. I els molins arrossers. Què feien en un molí arrosser? Llevar el pallús, la corfa, com vulgueu dir-li, de l'arròs. I com ho feien? En moles. Si posaven 2 moles i ho feien així, el que farien seria ser mola d'arròs. Entonces va ser substituir la mola de dalt, en principi. El primer va ser substituir la mola de dalt, posar una mola tova de fusta, per dir hueca, tova, no? Entonces això pesava menys. I separar-la de la pedra de baix, la pedra fija de baix. La mola eixa és la que rodaria. Això ho feien, és que és un sistema tècnic, no era molt difícil, però alçant la pedra de dalt en un sistema que tenien allí de palanques i uns tacos, la separen un poquet. Llavors passava allí, com no està enxafant, no trencava, anava llevant el pallús
I les moles tenien unes línies que per allà anaven expulsant l'arròs mesclat en pallús. Primer sistema al principi de separar-lo. En aula, el pallús flotava, l'arròs se quedava baix i fora. Després d'aquesta operació tenien que repetir-la diverses vegades, fins que l'arròs se rossava i se quedava en color blanquet i el color claret que tenim ara. No el color més fosc, que és l'arròs natural, que donaria igual. Però era així. Després van substituir aquesta mola de fusta, la van substituir per una de pedra més menuda, més fineta, i ja el sistema de separació de les moles se va perfeccionar i a la de baix li van posar una capa de suro. I fent el mateix, anar passant l'arròs ahí i tirant-ho. Molins d'arròs, no n'han hagut massa. L'ha apuntat així, és molt curiós, és el de Borriana, però fixeu-vos bé que és un molí molt menudet, perquè és l'amplària de la sèquia. Clar, nosaltres pensem molins, moles aixina, és una molt menudeta. I se dedicava a l'arròs que n'hi havia en Borriana, era allí. S'aprofitava, això estava en la marjal, i per funcionar aprofitava l'auia sobrant del rec i l'auia de les escorrenties de la marjal que estava canalitzada. No ho sé, jo ja el puesto exacte i no l'ha vist. Si vosaltres el teniu, quedarà encara res. Pues este era el molí, ahí. Claro, això va durar un temps i ja després se van anar, perquè este molí, al tindre tan poca aigua, entonces no tenia molt de rendiment. Hasta ahí del molí, ja no sé després on portarien l'arròs. Però este va ser una d'estes, que estic accelerant un poquet per l'hora que és per no fer-ho massa llarg, no? I la fi dels molins. Bueno, molins, cada un ha tingut una fi. Uns s'han abandonat i ahí estan esperant o que algú reforme o que algú caigui, o que caiguen. Molins que reformen, doncs sí, els ajuntaments són els únics que s'han posat a reformar. En Castelló es va plorar, ho estava contant ahí fora, perquè dels tres que quedaven, un l'han destrossat, l'altre l'han tirat i n'han deixat un enmig, no l'ha vist encara reformat. En Vila-real està un projecte ara que estan reformant més molins, no? També ahir, en Almassora, en Borriana també n'hi ha un, vaig llegir l'any passat, vaig llegir ara d'un article de l'any passat que anen a reformar. Un que últimament també va tindre un incendi que estava abandonat allí, que van pegar foc, i que l'Ajuntament diu que posava 870.000 euros o 780.000, és igual, per reformar aquest molí. No sé res més d'ell perquè no he trobat cap notícia actual. Sí, és d'un particular, però és que va dir l'Ajuntament d'Almassora que el reformava multes perquè estava ple dins de pneumàtics, de fem, això que va la gent, ho tira un pneumàtic i segur que després es tira pneumàtics. Jo vaig veure una foto ahir que estava fet un asco, sense sostre, per a tal la reforma, i van posar aquests euros. Però això va ser l'any passat. No he llegit i he buscat, inclús a l'Ajuntament, a veure si una notícia que volien reformar-lo i ja està, fins ahí. I és una llàstima perquè si no deixem algun molí per saber el que ha sigut tota aquesta història que estem contant, els que s'han reformat, els que han reformat normalment els ajuntaments, de manera desgraciada, com el primer molí de Castelló, però així no ho dic, que està clar o no, de manera desgraciada, s'han fet reformes més o menys bones, però ara l'últim que ha fet, per exemple, el de Vila-real, ha vist les fotos, el molí de la Vila, han escarbat per treure alguna cosa del molí baix, la sequieta que n'hi havia per baix, i després unes sales que ho gastaran per a l'oficina. Bé, per almenys s'han encontrat alguna cosa del molí. Els ajuntaments poden fer-ho i els particulars què? Bé, el que han tingut més sort és fer una casa per passar l'estiu. Alguns de viven potser tot l'any, de passar l'estiu. Per què? Perquè no tenien diners per tindre aquesta maquinària allí que fem en ella. Va haver una època que aquesta maquinària se va desfer, se va tirar, les pedres no sé què fan en elles, se van normalment omplir tot i se van fer cases com el Molí Nou d'ací de Vila-real i alguns altres que coneixereu vosaltres. Que pareix que el Molí de la Roquet, des de la Molineta d'Almassora, se conserva prou bé, m'han dit, dista d'ells. Però, tal vegada, el més tràgic de tots, ho estic mirant per la fetxa, 1779 va ser el Molí Cremat d'Almassora, de Borriana, que ahir van entrar per la nit, algú van destrossar tota la maquinària, van destrossar tota l'obra que van poder i li van pegar foc. No mai s'ha sabut qui ha sigut. Va investigar on hi havia interessos per no saber-ho, perquè el que diuen que van ser altres moliners que en aquest molí tenien problema, o en el moliner o en el molí, no ho sé, i que va ser una espècie de vendetta. I no és que no s'han trobat culpables, o no s'han volgut trobar. Ho ha compte perquè és un final trist per un molí, m'entenen? Que hi ha gent que els companys, per raons millor personals, te'l destrossen. I ara, este és un altre que està esperant a caure.
Bueno, fa 2 anys, que va ser la foto més o menys quan vaig fer-la. Este està en Vila-real, que la majoria de Vila-real no el coneixen, això està per allà detrás de Porcelano, s'acaba el riu Sec, quasi al costat del riu Sec, la sèquia major de dalt o la Sobirana, antes de passar pel riu Sec, antes del sifó del riu Sec. Ahí està este molí, o estava. Este molí, jo havia anat a fotografiar 2 o 3 vegades i una vegada vaig veure a un senyor, ell llaurant, diu, sí, sou l'amo d'ell. Dic, això? Diu, no, això està a punt de caure's. La pareta i solta, badalls que n'hi ha. Diu, però m'han dit que puc tirar el que el tinc que tirar, però no tinc diners. I claro, tirar-ho no és gratis. Diu, què fem? Mira, no entrar. No arribes al molí. I això és l'únic que sé d'aquest molí, com esperant que vingui un dia o que el tiren o que caigui. És la fi d'aquest molí. O sigui, n'ha hagut moltes fins, unes més tristes que les altres. Este és el molí Paquero, i sé que han vist la mola a rodar. Esta fotografia és d'aquesta mola que vam rodar. Així ja se nota que la màquina era millor i la foto així més clareta que la mola, no? I el casal Moliner, que és este d'ací, això és la casa, això és el casal Moliner, ahir vaig estar al molí, és un terraet pla que no ha tingut manteniment en les últimes dècades i les plogudes han anat desfent-lo. Han anat fent, els subjecte, han anat, diguem, excavant allí que no estava ben engarrat, han anat fent forat i està a punt de caure. L'última que vaig entrar fa 4 anys, en un reportatge que van fer per la Confederació, me pareix que també, pel Consorci, sobre els molins, i m'ho vaig posar allí dins, en el moliner, però si cau 5 minuts en què no va arribar per fer-nos una foto i gravar un poquet pel vídeo que volíem fer, i vam eixir. I és una llàstima perquè és l'únic molí que té permís per moldre. Va guanyar per juir el pare del que està ara, perquè li va llevar el permís la Confederació. Va dir, no, jo tinc permís i estic pagant tots els anys. Després d'un juí van donar permís a uns litros d'aigua per poder moldre. O fer-se electricitat per ell. Però realment la moltura que feia també era per ell. Però l'home tenia la il·lusió de seguir pagant per tindre permís. Avui en dia seguissin pagant, però és igual. I una altra fi dels molins. Sí. Ell té 3 molins de Vila-real. El molí Llop, que per un temps va ser el molí de Betxí, el senyor de Betxí és el que era el propietari d'aquest molí, fins allà que per 1700 o 1800 és el que de l'Ajuntament de Vila-real. El molí del Terraet, això és per dins, que el que més m'agrada és la forma de la sala, perquè no té absolutament res, i este és un molí que està baix del pont de l'Antiga Nacional, del pont nou que diuen, encara que no sigui nou, però bé, que està allí a mà dreta, que este també va tindre molts problemes, la seva sèquia, els moliners de dalt, els moliners de baix, però bueno, no entrem. Els 3 molins, l'arribada del 22, que va ser la més forta que han patit en el segle passat, es va destruir i no van tornar a funcionar. I el molí Bisbal, que feia les tatxes, i se li va passar el mateix, se va funcionar bé fins l'any 50, i va passar el mateix però l'arribada del 52. O sigui, l'Auia del Riu ha fet moltes maleses. Molts molins en èpoques anteriors s'han reconstruït perquè eren necessaris. El blat, el que produïen, però que a aquestes èpoques ja n'hi havia fàbriques industrials que substituïen la seva feina i ja no se van anar fent. Ahir ens llegim la llista de molins d'Almassora, de Borriana, és que teuen una creueta al costat, és que aquests molins queden restes que hi ha una pedra o s'han sabut on estan, però que avui en dia no existeixen o això, o només queden pedres. I després és que estan més ben conservats, que són les que no tenen la senyal. Els de Vila-real passa el mateix, n'hi ha dels 2 tipus. I això és la bibliografia que ha utilitzat i ja està. Ara anem a baixar baix al molí de l'Ermita. Només vaig ensenyar una diapositiva. El del molí ho explicarem baix en un momentet. Recordeu aquelles que siguin les postales d'oro? Que se venien per ahí, que anaves a comprar la postal quan no tenies màquina, no tenies que fer-la en les màquines altres, te compraves la postal del puesto que estaves allí, no? Les postales d'oro, així no. Això deu ser per als anys 70, que eren quan les postales d'oro, no? O principis del... o finals dels 60 o principis dels 70. Això està ahí al costat. Nosaltres estaríem ara així. Justet així. Tot això seria avui en dia. Què? No se veu res? És que així no val l'àcer, si no és la que he gastat, a veure. Sí, ja. Aquestes pantalles tàctils tenen això. Així estaríem nosaltres ara. Així. Això és l'ermitori, la part de detrás. Així estan els annexos a les cases, que era on vivia el moliner. Ara tenia que viure al costat.
I després, més cap darrere, sí, n'hi havia una fàbrica de toalles. No sé per què, si de la borra que feia el molí feien toalles, però no ho aclarí mai. Ha llegit que feien una màquina, perdó, que n'hi havia una màquina de fer toalles que jo encara he vist el resto d'ací, quan estava treballant al Termet, així l'ha vist encara fins que la van tirar perquè estava en qüestió de runa. Les cases del moliner sí que no les he vistes. El molí este que tenia una entrada al riu no existís, tenia una entrada a l'altre costat, no existís, i han fet una entrada nova per on entrarem ara ahir.